Pirineus. L'esperit de Nadal ja és aquí i ho veurem en directe als carrers de Lleida amb uns tions artesanals. Canviarem de tema amb un projecte d'Erasmus i, per acabar, visitarem amb un artista que ens farà i, sobretot, ens explicarà què és de la seva vida. Comencem. Avui comencem el nostre viatge a parlar-vos d'aquest esperit nadalenc, perquè tots aquells i aquelles que aquests dies passegin per l'eix comercial de Lleida es poden trobar en algun dels grans tions que hi han repartits per l'eix comercial. Formen part d'una iniciativa de la Fundació Aspros que dona visibilitat a les persones amb discapacitat intel·lectual. Anem a connectar amb la nostra companya Judit, que avui, amb una baixa temperatura a la ciutat de Lleida, perquè encara no ha arribat l'hivern, però sí, la veritat és que les temperatures s'han notat moltíssim, i que ens expliquis on et trobes ara mateix, Judit. Molt bona tarda. Molt bona tarda, Mariví. Doncs ara mateix em trobo a la plaça de la Diputació de Lleida, al bell mig de l'eix comercial, perquè aquí és on es troba un d'aquests tions gegants que la Fundació Aspros, juntament també amb l'eix comercial, han repartit al llarg del carrer Major. I ara mateix aquí també tinc el Pau. Molt bona tarda. Bona tarda. Què tal? A veure, explica'ns quina és la funció d'aquests tions gegants. La idea principal és donar una mica de visibilitat, no?, a la Fundació Aspros. Llavors, us explico també una mica el projecte, com va sortir. Nosaltres tenim la secció de parcs i jardins, i vam detectar, doncs, que tallant arbres teníem troncs i vam dir, ostres, doncs per què no transformem aquests troncs i donem un doble sentit, no? I fem alguna campanya o fem algo per donar una mica de visibilitat. I, bueno, vam parlar amb l'eix comercial, vam trobar aquesta manera de col·laborar i, bueno, aquí els tenim. N'hem ficat tres de grans repartits, que un està davant de la Diputació, un a la plaça Sant Francesc i un a Montepío, i n'hi ha sis que estan amagats a diferents locals dels socis de l'eix comercial. Aquest és un projecte que vau començar al mes d'agost, quasi, de setembre. Correcte. I a poc a poc ho heu anat fent. Correcte, això ho vam començar més o menys, és a dir, abans de les vacances, recordo la primera reunió per parlar una miqueta i, bueno, vam tornar a les vacances i ens hi vam posar. Al final, tota la preparació i això, doncs, porta uns dies, no? I al final ha estat llarg, però ha sigut molt bonic. A més, ens hem implicat moltes seccions de la Fundació, que això per mi ha estat màgic, i hem estat per Parcs i Jardins, Servilògic, Prelaboral i Mans amb Cor, i ha estat molt, molt bonic. De fet, aquí la gent el que pot és que en el moment que estàvem preparant-nos pel directe, molta gent ha vingut a fer fotos, sobretot els més petits. La idea és aquesta, que es facin fotos, però per a què? Per participar on? Correcte. La idea és que tots els nens, bueno, pares, mares, tothom qui vulgui, no?, que es faci una foto, la pengi a Instagram, tant dels troncs grans com dels sis que estan repartits als diferents locals, i la pengin a Instagram, etiquetin a l'eix comercial, a la Fundació Aspros, i amb el hashtag Nadal en Valor. Llavors entren a un sorteig de productes de l'eix comercial, de les botigues que són sòcies. Jo no sé si també heu tingut alguna resposta per part de la gent, pels mateixos comerciants, que ens deien, hòstia, quina iniciativa més bonica. Sí, la gent, inclús, bueno, ja us veus ara, no?, mentre estem muntant, la gent passa i el dia que estàvem muntant encara no havíem acabat de posar els tornillos i ja s'estaven ficant les primeres fotos i, ostres, això és molt bonic. Vull dir, veus que realment està funcionant i està tenint l'impacte que teníem previst, no?, que volíem. I sobretot el primer dia, perquè aquí vau muntar una festa, aquí a la plaça de la Diputació. Correcte, vam fer una festa, va vindre també Sac Espectacles, bueno, superbonic, també un acte màgic, tothom ballant, saltant, vull dir, va ser algo molt, molt bonic, una inauguració molt bonica, la veritat. Doncs, Pau, moltes gràcies també per haver-nos explicat, molt perquè bé. Jo em trobo amb dos de les noies, doncs, que han fet aquests tres troncs grans, troncs o tions, i també aquests sis que estan repartits pels comerços. A veure, Desi, tu de què te l'has encarregat? Però, bueno, juntament amb el seu prelaboral i jardineria, ens hem encarregat de tallar els troncs, de fer les barretines i de pintar les cares. I, bueno, hem vist que la satisfacció ha sigut molt positiva, estem molt agraïts i molt contents a tots els serveis que han col·laborat. I no sé què més dir-te. Ha estat complicat, no?, a fer les barretines, cosir-les. Bueno, complicat, no. Jo crec que tot amb el sacrifici i l'esforç ha aconseguit veure el resultat. Aquí el teniu.
tothom s'està fent fotos, les estan etiquetant a l'Instagram amb el hashtag Nadal amb valors. Jo crec que... És una cosa molt bonica. Sí, com tu mateix dius, és una cosa molt bonica i molt satisfactòria. I som molt contents de que tot hagi sortit tan bé i aquest projecte sigui endavant per molt temps. I la Desi ho explica amb uns ulls il·luminats, de veure també el resultat. I em trobo també aquí amb la Joana. Molt bona tarda, Joana. Bona tarda. A veure, tu també te n'has encarregat de lo mateix que la Desi? Sí, una mica sí. Amb una tela, la Roja l'hem dibuixat, una altra dona. Llavors hem cosit a mà. I llavors el coronel i vos també i tot així, com una mala retina. I això de cosir i que quedi tan perfecte no és una feina fàcil. I després també li comentava a la Desi, i aquest resultat de veure's la gent que es fa fotos, quin és de bonic això? Pues, és un agraïment perquè tothom vol... És un detall perquè la gent vol mirar com ho fem els altres, ser astres. Que valori tot el que fem nosaltres i això és molt important. Doncs moltes gràcies, Joana, per haver-ho explicat. Doncs, una cosa molt bonica el que comentava. Mira, jo també me posaré aquí al costat del tronc, que amb iniciatives com aquesta valorin la feina que fa la Fundació Aspros. Doncs, si us voleu fer una foto, ja sabeu, veniu aquí a la plaça de la Diputació de Lleida, a la plaça Sant Francesc o a l'inici del carrer Major, se podran fer una foto i col·laborar amb aquesta iniciativa. Va, Judit, que jo vull veure la teva foto ja a l'Instagram. Que vagi molt bé i felicitats per la iniciativa. Nosaltres deixem aquests tions i tornem de nou a Lleida Televisió, on ens està esperant l'Eva Cortijo per fer-nos un avanç de les notícies més destacades de la jornada. Eva, bona tarda. Salutacions, avui parlarem del cereal i de quina és la seva situació en algunes zones. I és que la sequera ha propiciat que molts pagesos hagin canviat de varietat. També coneixerem un nou estudi sobre el càncer de mama que fa l'IRB i parlarem amb un mecànic lleidatà que ha fet de la seva afició el seu ofici. Es dedica a restaurar motos antigues i té autèntiques joies. En esports sabrem com es presenta el partit de demà del Cadí La Seu a la Eurocup i també parlarem de l'últim partit de l'any pel Vila-sana. Les lleidatanes reben al Corunya també demà, un partit que es podrà seguir en directe per Lleida Televisió. Gràcies, Eva. Els intercanvis d'estudiants amb altres països ja fa anys que s'han convertit en una opció molt habitual, especialment als ensenyaments universitaris, amb l'impuls del programa europeu Erasmus. Aquestes mobilitats també arriben als estudiants i als estudis secundaris i avui us volem fer ressò d'una que ha tingut lloc aquests dies a Puigcerdà entre alumnes de la capital cerdana i el nord de França. Hem anat a veure com s'han desenvolupat i ens ho expliquen Eva i en Jofre. Eva, Jofre, bona tarda. Una quarantena d'alumnes, la meitat catalans, la meitat francesa, són els que participen d'aquest intercanvi que està tenint lloc aquests dies aquí a Puigcerdà i un intercanvi que està estructurat al voltant d'una temàtica, un fil conductor, que és el dels territoris de frontera i l'impacte que tenen una mica sobre la realitat d'un lloc. Això és així perquè són dues zones, Puigcerdà i Lille, que és d'on provenen aquests alumnes francesos que estan aquí aquests dies, que són fronterers els dos. I nosaltres el que volem fer una mica és conèixer com estan en tota aquesta experiència, que té un recorregut més enllà d'aquests dies, i preguntar a algun d'aquests alumnes, estudiants de batxillerat. Ens acostarem per aquí. Hola, buenos días. Hola. Explicat-me un poc, o parlem en castellà una mica, perquè també forma part de la llengua d'intercanvi. Què estàs fent ara mateix? Una actividad de historia. ¿Y en qué está consistiendo? Bueno, ahora mismo estamos viendo diferentes tipos de portadas, de libros, películas que han sido censuradas pues al pasar del francés al castellano o... La época del franquismo en España. Claro, es este periodo concreto. ¿Cómo valoráis un poco estos días? ¿Cómo están yendo con los estudiantes? ¿Cómo los habéis conocido? ¿Cómo ha ido todo esto? Muy positivos porque estamos aprendiendo un montón. Ellos están aprendiendo un montón de castellano y cuando vayamos allí aprenderemos mucho francés nosotros. Muy bien, pues ¿iréis vosotros dos? Sí, en teoría sí. Muy bien. ¿En febrero será esto? Sí, será en febrero. Pues gracias a los dos, aquest intercanvi, que té aquest retorn posterior. I també preguntarem per aquí algun dels estudiants francesos. Buenos días, ¿qué tal? ¿Qué tal usted? Todo bien. Explícame un poco cómo está yendo la actividad que estáis haciendo ahora, qué habéis hecho durante el día de hoy, estos días previos. ¿Has descubierto alguna cosa nueva, interesante en particular? Sí, desde esta mañana hemos ido a Bourg-Madame, hemos visto la carretera del exilio
y ahora hacemos actividad sobre historia, sobre la censura durante el franquismo y pues la inigualdad de las mujeres que se ven pues privadas de libertad y todas esas consecuencias y por qué pues ahora es diferente con esto. ¿Has encontrado alguna cosa parecida, alguna diferencia respecto a tu realidad local en Lille? ¿O alguna cosa que hayas visto parecida o que te ha llamado la atención? Pues en Bourg-Madame, ¿no? Porque es Francia. Y pues aquí sí hay mucha diferencia. Por ejemplo, pues sí, lo de vivir al día a día, las horas de comer y todo. Y pues cambia, pero cada uno tiene su modo de vida y ya creo que es normal si estás acostumbrado a las costumbres. Sí, sí. Y por último, ¿por qué te interesa tú la lengua castellana, la literatura? ¿Cómo es que también haces este tipo de bachillerato donde el castellano es muy presente? Sí, está muy presente. Aún estamos en Cataluña con el catalán, pero sí, el castellano creo que es un idioma que puede reunir y que ya es bastante claro y fácil de aprender. Pues gracias también un poco por comentarnos cómo está yendo toda esta experiencia estos días. Gracias a los tres. Nosaltres ens acostarem també cap aquí a seguir preguntant una miqueta a aquests alumnes que els tenim aquí. De fet, s'han acollit els uns als altres, les famílies d'uns s'han acollit a aquests estudiants francesos que han vingut i després serà a la inversa. Tenim per aquí també unes estudiants. Hola, les dues. Hola. Explicant-nos un poc, ho fem en castellà també, així tots ho podem entendre. ¿Cómo ha ido esta acogida? ¿Cómo habéis conocido también la persona que habéis acogido y quién ha sido un poco? Ha ido bien, yo creo. Las he cogido yo las dos porque ya no podía coger a ninguna en casa, pero no sé, yo creo que es una buena experiencia. Las he conocido a medida que ha ido pasando la semana y yo creo que ha estado bien. Antes habíais hablado previamente, ¿cómo fue este primer contacto? Sí, previamente habíamos hablado por teléfono, por el móvil, porque nos pasamos los números, bueno, nos lo pasaron las profesoras y nos empezamos a conocer, pero nada, no es comparable como te conoces en persona. Y por aquí un poco el interés por el francés, ¿cuál es el tuyo y también en un futuro cómo lo ves? Pues la verdad es que a mí me gustaría estudiar en Francia porque considero que la educación allí es mucho más económica, ofrecen muchas más ayudas, entonces pues principalmente aprender el francés para eso y luego pues para viajar, para lo que sea. Muy bien, pues gracias a las dos. Y una preguntita por aquí, muy rápida. ¿Qué es lo mejor, con qué recuerdo te quedarías de estos días de experiencia? La cultura, la comida y pues la gente muy amable y todo, sí. Muy bien, pues venga, gracias también a vosotras. Nosaltres seguirem avançant per aquí, veient com es desenvolupa aquesta activitat. Aquests estudiants que han estat aquests últims dies aquí, després faran un viatge a Barcelona, on clauran aquesta estada. I ens gustaria preguntar a alguna de les professores. Hola, buenas tardes, buenos días. Buenos días. Coméntame un poco este intercambio, ¿en qué proyecto se enmarca? Es un proyecto más global, ¿no? Que no es solamente un viaje, sino que hay un contenido pedagógico detrás. Sí. Es un intercambio entre dos institutos que los dos tienen una sección Bachivac, que es una sección binacional. Y entonces se trata de un proyecto Erasmus que financia el proyecto y que se enfoca en un tema, que es el tema de las fronteras y como cuáles son las consecuencias de vivir al lado de una frontera y cuáles son los intercambios que se hacen y también lo de la historia específica de esta zona, entender el contexto de Cerdaña y para entender mejor la identidad cultural de esa parte de España, de Cataluña. Hay un trabajo previo y posterior, no solamente sí, estos días, sino que se trabaja antes y después. Sí, claro, porque luego en marzo los alumnos de aquí, de Cerdaña, que van a ir a Lille, que vamos a recibir a estos alumnos y hacer otras actividades con el mismo enfoque de eso de las fronteras y del pasado común también entre los vínculos entre la historia de Francia y la de España.
gracias también por comentarnos y situarnos un poco sobre este tema. Nosotros seguiremos avanzando un poco por aquí y acabaremos hablando amb la Nora que també és d'aquí de l'Institut Pere Borrell de Puigcerdà, per fer-li també una veu pregunta. Nora, ràpidament, per acabar, per què des de l'Institut us sumeu a una iniciativa com aquesta? Perquè creiem que és essencial per aprendre una llengua, la immersió lingüística que aquí estan fent, no només en aquesta activitat, sinó quan els acullen a casa i quan conviuen amb el seu correspondent. Gràcies, Nora, i ja veiem un projecte que va avançant, que no només es queda amb aquests dies aquí i que al final és un enriquiment mutu i serveix per establir connexions humanes i també culturals. Gràcies, Jofre, molt interessant tot el que ens heu explicat i sobretot tota una vivència per amb ells. Que vagi molt bé. Nosaltres el que fem, com cada dia a aquesta hora, és connectar amb un dels nostres col·laboradors que ens aporten unes propostes culturals força interessants. Avui la Encarni, des del canal del YouTube Reading the World Forever. Hi, everyone. Avui us presento una sèrie de llibres relacionats amb el Nadal. Són contes especials per nens i potser per nosaltres també. Us ensenyo Edes Glaça, Montserrat Martí. D'aquesta col·lecció també trobareu una relacionada amb un tronc de Nadal, el tio Dormilega, el tronc de Nadal, el tio Tronca. Quina nit de Reis, nit màgica, de Marta Balaguer, des de Vaixell de Vapor. Els contes de la nit de Reis, de Maria Àngels Gual. Jerónimo Stilton celebra el Nadal amb el seu tió, l'estrany cas del tió desaparegut. Haurem d'ajudar el Jerónimo a trobar-lo. Aquest llibre, Pinta i escriu, és un llibre que a la vegada podem fer el traç, pintar, també podem llegir o que ens el llegeixin. De l'editorial Baula, Els pastorets, és d'Helena Ferro i il·lustració Subi. Un altre punt de vista del Nadal. Regaleu llibres tot l'any. Desitjo que us agradi. Gràcies, Encarni. Xesc Comercer és un artista plàstic nascut a Ivars d'Urgell que resideix a Esplugues de Llobregat, on treballa de docent. Fa 20 anys, però, va decidir traslladar el seu estudi al seu poble natal i la creativitat i les seves obres. És un exemple d'un artista que ha fet a la inversa i ara retorna a la ciutat, al món rural, per crear. Els nostres companys han entrat al seu taller per conversar sobre la seva trajectòria i els seus orígens. Soc artista, bàsicament, i artista plàstic, també, bàsicament, tot i que també escric, intento tocar música molt malament, però artista plàstic és el que més he fet sempre, no? Quin tipus d'artista plàstic soc? Bàsicament, vaig oscil·lant entre sèries més properes, a vegades, a la poesia visual, o més detallades, a peces de molt més gran format, molt més salvatges, molt més físiques, que t'impliquen molt més. Sempre que siguin més grans que tu, els quadres et requereixen una exigència molt més gran. Llavors vaig fent les dues coses. Jo no hi havia cap antecedent artístic a casa i crec que al poble no hi havia res. Aquí tinc els quadres que hi havia a casa meva. Aquest home, un senyor que es diu Coll, que va vendre quadres a l'ermita a tot el poble té un quadre com aquest, i aquest d'un ram de flors que va comprar els meus pares quan se van casar, i alguna cosa exòtica que voltava per casa, però no hi havia art de cap manera. Ma mare em dibuixava molt, és veritat, ma mare quan era petit em dibuixava molt, jo des de petit sempre he dibuixat, i sempre també he tingut molt clar que m'havia dedicat a alguna cosa relacionada amb dibuix. Quan era petit volia ser arquitecte, però quan vaig arribar a la Facultat de Belles Arts, vaig tenir molt clar el que havia de fer era Belles Arts, no? I aquí hi ha el primer quadre que vaig fer, que el tinc aquí penjat, el Quixot, no? Però aquí a Barça m'ho vaig passar molt bé, dibuixava, etcètera, però potser quan començo a dibuixar molt, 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 i a tindre clar que m'he dedicat a això, és quan vaig a Bellpuig, a l'Institut. A l'Institut de Bellpuig vam fer molts còmics, moltes revistes, vam fundar la revista El Gripau, encara funciona, aquí a Bellpuig, i dibuixava molt, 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 i de fet a Cou ja ho vaig tindre clar. A Cou estava pensant si fer matemàtiques o fer Belles Arts, però no hi havia color, per dir-ho d'una manera molt clara, no? I doncs vaig fer Belles Arts. Com diu el meu amic Gorka Benítez,
Diu, esto era como Siberia. Ell parla del País Basc respecte al jazz, jo parlo de les terres de Ponent respecte a l'art. He vist molt poca cosa. Ara tenim això aquí a Gramunt, que hi ha fundacions, a Lleida hi ha espais, però en aquella època no hi havia res, no hi havia absolutament res. Llavors, clar, jo quan anava a Barcelona alguna vegada i anaves a la Fundació Miró o a la Fundació Picasso, i al·lucinava, com pepinos. Sí. Sempre he tingut contacte aquí i, a més, des de fa ja bastant temps, potser fa 20 anys, vaig decidir tenir el taller aquí, perquè Barcelona estàs en unes condicions sempre, en uns sòtanos, tot i que havia tingut un taller que havia tingut Miró, al carrer del Portal de la Pau, havia estat per una cosa d'una humitat sense llum, infectes caríssims, i l'últim taller que vam tancar, que era Esplugues, vaig dir, agafa el paller del poble, això era el paller, aquí teníem el paller de casa, i aquí teníem gallines i conills i tot això, i vaig fer el taller aquí, i és la decisió més bona que he fet en temps. He volgut tornar aquí als orígens, de fet no és que hagi volgut tornar, no hi marxen mai. Aquest és el meu, el centre del món. Vam fer una exposició amb una sèrie d'artistes que es deia el centre del món, i cadascú devia buscar el seu centre del món. Però el meu és aquest, aquest és el centre del món, el taller. On es veu una mica aquest passat i aquest pes de la memòria i del temps és potser la sèrie aquesta que heu vist a baix del Diccionari de Miralls, on hi ha molts elements que són objectes absolutament rurals, són objectes d'aquí i són objectes de la meva infantesa, com Rilke diria, no? La meva pàtria, la meva única pàtria és la meva infantesa. No? I en aquella infantesa doncs, hi ha una sèrie d'objectes, els ganxos, jo pinto per exemple molts ganxos d'aquestos d'estibador, però són ganxos de la palla, que són d'aquí. Aquí jo carregava bales de palla per aquí de finestra i carregàvem carros i carretes, etc. Hi ha molts elements formals que són molt de poble, i són molt. I molt d'aquesta part de poble, aquesta, el Pla d'Urgell per mi té una part absolutament màgica, només això, que tinc la finestra aquesta aquí, que dona al nord, que es veu tot el pla fins a la Serreta d'Almenara i tot això. És una terra nova, una terra que durant molt temps no ha sigut res, un desert, ha sigut absolutament un pàramo i ara està ocupada i hi ha molta regadiu i tal, però potser d'aquí un temps torna a ser un desert. Però aquesta terra nova, això no té el pes que té a Gramunt, que es veu antiguitat a tot arreu, o a Arbeca, que es veu una altra antiguitat, no? Aquí és tot és com el Far West, no? I llavors aquesta part així de terra de ningú m'encanta, ho trobo fantàstic, els plans. La malaltia també m'ha ensenyat molt a el que ja va dient fa molt temps el Cholo Simeone, partido a partido, tu vas fent, però sense cap pressió, sense cap pressa, sense res. Anar fent sempre el que em dona la gana, directament. Sí, perquè dius, no, és que ara es porta la pintura. Quan vaig començar jo als 80, la pintura era el nou mas. Tots els meus professors de belles arts van plegar i es van dedicar a pintar. I ara i van acabar tots després tornant a fer professors perquè es va acabar la pintura. I va aparèixer el conceptual i el no sé què. És a dir, un ha de fer el que creu que ha de fer en cada moment. Però el futur és entrar aquí cada vegada que puga, com un dia abans, no? I amb això soc molt fidel a Marcel Duchamp, que diu que un pintor només ha de pintar els diumenges, els caps de setmana, les festes i a les vacances. I és el que faig, treballo de professor i pinto aquí a les vacances i a les nits, no? Si puc, i ja està.
Marxem després d'escoltar la història d'en Xesco, que ha decidit tornar els caps de setmana i gaudir de la seva creativitat en l'estudi. Durant la setmana treballa de docent. Nosaltres posem el punt final al programa. Ja sabeu que us acompanyem de dilluns a divendres a Lleida Televisió amb tres històries, menys el divendres, que us oferim quatre, des del Pirineu a la Plana, que podeu recuperar tot el que hi ha a Lleida Televisió mitjançant la xarxa Més, una aplicació totalment gratuïta per poder veure tota la nostra programació. I que després d'una petita pausa, quan nosaltres ens acomiadem, arribarà l'informatiu, ja sabeu, d'actualitat, 180 graus. Amb aquests arguments us diem fins demà. Mm-hmm.